píldora és l'anticonceptiu d'emergència. El percentatge és 85% de possibilitats de funcionar. Pot fallar, però el més probable és que no falli. Diuen que no és massa bo prendre-se'n més de 3 o 4 al llarg de la teva vida, crec. És un xute d'hormones per la noia molt heavy. Pots sentir vòmits, que pots trobar malament. El prendre la píldora l'endemà i tot això jo havia vist sempre com evita-ho perquè és molt dolent. Suposo que tot el tema d'hormones, sí, si és necessari s'utilitza, però no és el primer recurs que utilitzaria. Havia sentit que al quart cop et tornes estèril, però no. No, de la pastilla es diuen moltes coses, val? O sigui, és un mètode d'emergència, no és un mètode anticonceptiu. El mètode anticonceptiu és un mètode que utilitzem d'una forma regular, d'acord? Però un mètode d'emergència, com su propi nombre indica, és quan los otros métodos fallan, que necessites l'emergència. L'agafem quan o no hem pres mètodes anticonceptius abans o la mesura que hem pres ha fallat. Sí, clar, perquè al principi és com t'espantes, no? Perquè no saps, et pots quedar embarassada, saps? I és un problema. Llavors, la pastilla del dia després el que fa és com alterar el cicle de la regla, d'acord? El cicle de l'ovulació. Impedir que l'òvul i l'espermatozou es trobin, quan més aviat ens la prenguem, millor. Sempre m'havia... O sigui, però és que noies de la meva edat, també. És dolent, és un xute d'hormones, tal... A la farmàcia també, una amiga li van dir... Us les podeu prendre tantes vegades com necessiteu, sí? Que no és bueno? Bueno, com totes les medicacions, o sigui, prendre regularment una medicació pot ser que no sigui bo, però hem d'acudir amb ella quan la necessitem, val? El que fa és alterar, no és ni una bomba, ni un xut, no? Que moltes vegades ens diuen és un xut, tal, i dona molta por, això. La noia ens ha tranquil·litzat, en plan, no passa res, noies. Clar, ara veig que no, que realment és una cosa més normal. Però no ha de ser un mètode anticonceptiu, sinó de ser emergència, però tampoc us ho plantegeu com algo tan dolent. El tema és, no podem agafar l'anticoncepció d'emergència com si fos un mètode anticonceptiu. Tipus, jo tinc relacions sexuals amb penetració i amb ejaculació sense preservatiu, sense utilitzar un altre mètode, i el que faig és sistemàticament, cada cop que tinc aquesta relació, vaig i em compro o vaig a demanar la pastilla del dia després. Això sí que no. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.